El 10 del Barça i de la selecció argentina, Leo Messi, és un dels esportistes més coneguts del planeta. Ser el millor jugador del món i continuar amb la mateixa humilitat que quan va creuar l'Atlàntic amb 13 anys per venir a provar sort a Barcelona, el converteixen en un gran exemple. Per moltes televisions, ràdios, diaris i revistes, el crac argentí és una icona perfecta. Fa un parell d'anys, WOW, una televisió japonesa que té els drets de la Lliga Espanyola, va elaborar un extens reportatge sobre Messi, amb imatges cedides per Barça TV i el testimoni de familiars, amics, companys i també periodistes van elaborar un retrat molt interessant de Messi. Nosaltres ara tenim l'oportunitat de veure'n el resultat. Per ells, Messi és l'home llegenda. El futbol és l'esport amb més aficionats sobre la capa de la terra. És un goig, és un orgull i de vegades per alguns es pot dir que és la vida mateixa. Per això, els jugadors que són considerats els números 1 del món en cada època tenen el carisma necessari per saltar fronteres. I ara, a Barcelona, hi ha la cara d'una nova època. ¿Listo? Ya. ¿Allá pasamos? Bueno, vamos, pasamos allá. Sembla un jove tímid com tants altres, però quan té una pilota es transforma en una altra persona. No, esto me pone más nervioso. Siempre dije que me costaba mucho todavía hacer entrevistas y notas, pero bueno, eso va bien también. Amb un cos de 169 centímetres, enfronta rivals de lluny més grans que ell i se'n va d'ells un darrere l'altre. Aquella jugada en què porta la pilota i es llença en línia recta cap a la porteria rival no la pot imitar ningú en tot el món. Va participar al Mundial del 2006 amb la joventut dels seus 18 anys i 11 mesos. Té el rècord de ser el jugador més jove que ha fet un gol amb una potència com és Argentina. L'any després se'n parlaria llargament i començaria a fer jugades que el convertirien en llegenda. El món sencer alçaria una veu d'admiració. Als Jocs Olímpics de Pequín del 2008, els xinesos li van enviar crits d'ànim entusiastes. Ja s'havia convertit en una superestrella. Darrere d'un somriure tranquil, amaga el patiment de dies més joves. Desafiant una difícil malaltia, amb 13 anys se separa del seu país. També va experimentar la separació de la família i també ha vessat llàgrimes sobre el terreny de joc. No creo, estoy seguro que él ha sufrido. Una vida molt jove, però amb incomptables dificultats. Tot allò ho va superar xutant una pilota. L'home que es va convertir en llegenda als 20 anys, Lionel Messi. Què ha fet per arribar fins aquí? A Barcelona, sota el brillant sol de la Mediterrània, la ciutat on van aprendre un gran nombre d'artistes, Gaudí, Picasso, Dalí o el mateix Miró. Molts turistes de tot el món hi venen de visita atrets per aquest encant. I aleshores, atraient notablement la mirada a aquest immens edifici objectiu de moltes persones. El Camp Nou, l'estadi del club que es diu
que té més seguidors a tot el món. Aquest és el seu lloc de treball. Sí, algo hermoso cuando me toca salir a jugar y sobre todo cuando la gente me grita, me ovaciona cada vez que salgo a jugar, porque siempre me trató 10 puntos desde el principio y bueno, entrar ahí para mí es una felicidad. Lionel Messi, Leo carinyosament. El club al qual pertany, el Barça, té un pressupost anual de més de 400 milions d'euros i junt amb el Real Madrid són els dos grans clubs de la Lliga Espanyola. Una competició de la qual es diu que és la cúspide mundial de les lligues de futbol. Són molts els cracs mundials que han jugat en aquesta lliga en un moment o altre de la seva carrera. I en aquesta lliga de tant alt nivell, Messi, tot i la seva joventut, ja porta diverses temporades sense deixar de brillar de forma excepcional. La seva arma més poderosa és, sens dubte, el seu dribbling. Una vegada té la pilota, se'n va directe cap a la porteria. Ell sol es micola la defensa del contrari. En un moment, amb una velocitat prodigiosa, deixa enrere els contraris i, a més, amb aquesta velocitat, s'enganxa la pilota al peu i no se'l pot aturar. Aquestes jugades en què fa jocs de mans amb defenses sapats fan que els jugadors d'altres equips, que se suposa que són rivals, no puguin evitar dedicar-li elogis del més alt nivell. Messi yo creo que es un jugador de lo mejor del mundo ahora mismo y bueno, un jugador muy difícil de parar, ¿no? Y ¿Cómo es? Muy rápido. I think the most dangerous is Messi, without any doubt. Siempre que tiene el balón tenemos todos la sensación de que va a pasar algo diferente. Passejant per Barcelona, a qualsevol lloc es veu el nom de Messi. Més que un jugador de futbol, es pot dir que és un símbol d'aquesta ciutat. ¿Messi ya o no? No. ¿Cómo que no? Messi ha entrado, ¿eh? ¿Por qué no me has llamado? Porque no te conozco. Diuen que és un jove tímid i tranquil, però això només és quan no juga a futbol. També aquest dia, només començar l'entrenament, l'expressió se li va tornar d'un radiant extraordinari. No hi pot fer res, quan xuta una pilota gaudeix. També, quan els jugadors més grans li prenen el pèl. Diu algun dia també ell vol formar una família, però ara es dedica al futbol en exclusiva. El seu germà gran, Rodrigo, que també viu a Barcelona, diu això d'ell. Toda la familia es futbolera, sí, pero bueno, él lo lleva realmente en el alma. Él está muy capacitado para eso, ¿no? Vive de lleno en el fútbol y nada, a muerte por el fútbol. Mira para otro lado. És l'estrella que atrau l'atenció mundial, però el seu rostre és el d'un jove.
també nota el que ha perdut pel fet de ser jove i atraure l'atenció. ¿Envidias a veces lo que le pasa a otros pibes, a otros chicos de tu edad? Y a veces sí, ¿no? Hay momentos que me gustaría hacer cosas que por ahí no puedo hacer o se me complica hacer, pero sí hay momentos que sí que pienso en poder salir, en que la gente no me conozca y hacer mi vida normal también. ¿Qué sería de tu vida si no fueses jugador de fútbol? ¿Lo pensaste alguna vez? Sí, todavía no sé qué sería. No sé porque, como te dije antes, el estudio me costaba muchísimo, no me gustaba, era muy vago y la verdad que no. Poder estudiar, aprender cosas, aprender idiomas y por ahí por vagancia no lo hago y la verdad que después me arrepiento, pero me arrepiento siempre, pero no lo hago nunca. Messi va néixer a l'Argentina el 1987. L'any 2000, amb 13 anys, la seva vida va començar a canviar quan va travessar l'oceà i va fer les proves per entrar al Futbol Club Barcelona. Carles Reixac, responsable aleshores de les proves d'ingrés, ens parla d'aquell moment. Y me acuerdo pues que montamos un partido aquí con unos chavales que tenían un año o dos más. Yo cuando llegué aquí pues iban a empezar el partido, estaban a punto de centrar y lo típico pues a lo largo del campo, detrás de la portería, vamos allí y me siento y veo el partido, ¿no? Y lo que me he comentado más de una ocasión, que solo llegar allí digo ya lo podéis fichar porque ese jugador tiene una calidad especial. Hay mucha posesión de balón él particularmente, ¿no? Hay jugadores que necesitan más de un equipo para brillar. Él es un jugador que puede jugar prácticamente solo. Encara es conserven imatges de l'etapa de Messi a l'equip juvenil del Barça. Fins i tot la pedrera del Barça, on es reuneix talent de tota Espanya, la qualitat de Messi destacava. A més, la seva gana de gol era molt superior a la dels demés. Bien, marcaron 5 goles y espero seguir marcando más. Com a estel de l'esperança del club, Messi es va anar acostant al primer equip a una velocitat de rècord.